I ara anem a conèixer una altra iniciativa solidària que ha mobilitzat 22 alumnes d'una escola de Palma. Tots ells han fet de models a un calendari amb molt bones intencions. Jo trobo que en aquest barri els nens, si juguen a alguna cosa, se donen a improvisar alguna cosa. Per exemple, una pilota se la donen a improvisar perquè com que no tenen dos bes. Xerra del barri 22 de enero a Buenos Aires, Argentina. És un dels 22 alumnes del Col·legi Sagrat Cor de Palma que han participat a una iniciativa solidària per tal de millorar les condicions de vida de les 600 famílies que malviuen a l'altre costat de l'oceà. Ell, amb altres companys, han fet de models a un calendari solidari. Hem posat en marxa un grup de voluntariat amb alumnes de tercer i quart d'ESO i la primera activitat que hem fet ha estat col·laborar, en aquest cas amb Misiones Sagrados Corazones, per fer elaborar aquest calendari. El calendari val 5 euros i la primera tirada és de 1.000 exemplars. La recaptació va dirigida a construir un centre missioner per evangelitzar, però també per atendre les necessitats socials. És un barri molt mancat de serveis mínims i està totalment abandonat de l'administració. Per posar un cas, jo hi vaig estar treballant fa uns anys i els carrers eren tot de terra, les aigües brutes van per siquis, pel costat, fa falta l'enlluernat és enganxat de qualsevol manera a l'enlluernat públic, l'aigua també és un sistema que ells mateixos s'organitzen per tenir aigua, no és potable, no és aigua potable la que tenen. Una situació que ara coneixen bé aquests joves. Va ser una gran experiència perquè, a part de fer fotos, que ja això m'agrada, hem ajudat a un poble de Buenos Aires i allò el que m'ha impactat és que les aigües brutes estan per allà enmig i que han de cuidar de no trepitjar-les. Jo això no m'imaginava. L'altre dia em van fer fotos durant una hora o així i ja m'ha tocat sortir a febrer. I va ser una experiència que me va agradar molt i vam riure molt amb els amics i això. I encara que al principi em feia un poc de vergonya i altres persones, en el final va estar molt bé. Ens ho vam passar molt bé i en el principi, per exemple, ell estava molt nerviós i no sortia bé quasi ninguna foto i nos van quedar fins al final per aconseguir que sortís en el calendari. I aquí el tenim. Ha estat divertit, al principi un poc de vergonya, però no sabia que el simple fet de fer una fotografia aconseguís ajudar d'aquesta manera a la gent. Jo he sortit a la foto de grup aquí. I tu ja tens un mes, no? Aquí. Sí, jo tinc el mes de maig, que a més és el meu aniversari i m'ha fet molta gràcia perquè és el meu mes preferit. I tots coincideixen. I jo també no pensava que seria un joc de necessitat i m'agradava fer aquestes dates. Aquest és l'inici d'una sèrie de col·laboracions que es materialitzaran durant els propers mesos.